Torneig Kevin Navarro, diumenge 13 de febrer a partir de les 10:30 al Centre Esportiu del Delta. L'Associació de Futbol Sala de Deltebre us anima a participar i a guanyar entre tots este partit. Col·labora a través de Visum al telèfon 669 25 51 59. I ara sí, comencem la ronda d'entrevistes aquí al recapte d'aquest 10 de febrer, dijous. Ho fem, com us deia, a la presentació del programa, xerrant amb Joan Castro Orgonell, alcalde de Sant Jaume d'Enveja, que defensa la importància d'anar tots a una quan es parla d'infraestructures tan necessàries per al territori com és la construcció d'un nou hospital a les Terres de l'Ebre. De totes maneres, també xerrarem d'altres temes com els actes vandàlics, que ja comencen a incomodar el poble. Molt bon dia, Joan. Hola, bon dia. Anem a veure, ens en fem ressò una mica de l'últim ple que vau dur a terme el passat 31 de gener, en divendres, Sí. i allí ja van sortir molts de temes que a hores d'ara són plena actualitat. D'una banda, la moció presentada en quant a la construcció del nou hospital i l'altra, els actes vandàlics que fins ahir eren motiu de titular. Sí, bé, vam celebrar el ple i un dels punts jo penso que importants era la moció per la construcció del nou hospital a les Terres de l'Ebre i sí, vaig fer aquesta referència de la importància d'anar tots a una quan se tracta de coses tan necessàries pel territori. Justament per això, jo puc entendre que en qualsevol moment governs de la Generalitat, administracions superiors, per tema de pressupostos, per prioritats, vulguin portar a terme unes remodelacions, unes millores que al territori les entenem com a insuficients. Llavors, el que jo penso que no és correcte, que hauríem d'intentar evitar, doncs això, la gent que, per molt que cada un, evidentment, tenim simpatia o pertanyem a algun partit polític, que estos partits, al final, de manera rotatòria, segons les eleccions, van formant estos governs, no podem intentar convèncer al territori de les decisions que pren el govern. Jo entenc que és més positiu fer-ho al revés, quan realment és una necessitat, és una prioritat, és una urgència, el que hem d'intentar des dels nostres llocs de representació i d'allí on se puguen prendre decisions, intentar influir del que és necessari pel territori. No? Per això feia referència a això, la importància, quan parlàvem del ple, que tots els grups polítics anéssim a una i defenséssim una cosa tan important pel territori com és la construcció d'este nou hospital. Per això, a la Junta de Portaveus, anterior ple que vam fer, ja vam fer la proposta, d'alguna manera, de que aquesta moció se pogués presentar de manera conjunta. Renunciàvem a que fos una moció presentada només per l'equip de govern o pel grup polític del PSD, sinó que oferíem des d'un principi que pogués ser presentada per tots. No? I la possibilitat, evidentment, de si s'havia de fer alguna modificació o algun retoc o fer algun canvi a la moció. De fet, se va proposar per part d'Esquerra Republicana d'insistir al preàmbul en que aquesta aposta pel nou hospital de cap manera volia dir renunciar a les millores que es puguin anar fent d'aquí fins que això es pugui portar a terme, perquè evidentment fins que no es prepararan uns terrenys, fins que no hi haurà projecte, pot passar un temps i clar, en la situació que tenim les millores també són importants. No? Vam acceptar-ho tots la resta de grups així, se va presentar la moció en nom de tots els grups i tal com estava previst se va aprovar per unanimitat. No? I jo crec que això és lo important, no? Una moció d'alguna manera que la demana a l'Ajuntament el Col·legi de Metges de Tarragona, recolzada per 11 col·legis professionals més. Aquí es veu una mica això, no? Este consens de territori, esta necessitat d'infraestructures importants com és la de l'hospital i la necessitat també, tal com jo feia referència, de que anéssim tots a una, donéssim recolzament i a veure si me'n podem sortir. Joan, la construcció del nou hospital, com tu dius, no és una cosa que serà d'un dia per a un altre, sinó que comportarà
doncs, que s'allargui en el temps, i això també posa de manifest la situació, per exemple, l'atenció primària als municipis com pugui ser Sant Jaume d'Enveja. Com ho teniu a hores d'ara? Com cobriu aquestes necessitats de la població? Bé, aquestes necessitats, d'alguna manera, en el centre d'atenció que tenim al poble venien ja estan, jo diria que, cobertes d'una manera normal. La nova situació sanitària a partir de la pandèmia per optimitzar recursos, per falta de personal, una mica el que tots coneixem, se van portar a terme unes retallades en quant a horaris d'atenció i totes aquestes coses, i el que es fa és que la gent pugui utilitzar més, al formar part de la mateixa àrea bàsica sanitària, pugui vindre al cap del Tebre. La preocupació meua d'ara és que la sensació que dona és que no hi ha cap voluntat per part de Salut de recuperar el servei que teníem abans. Durant la pandèmia la gent ha pres molta paciència, tothom ha acceptat el que s'havia de fer, la situació era la que era, però jo estic una mica disgustat per això, perquè no veig voluntat de recuperar el servei que teníem. Llavors, també és important fer referència a que teníem un servei d'atenció mèdica durant tot el dia. En la seva època hi vam patir el nostre centre era d'atenció continuada, per tant hi havia una atenció les 24 hores, que va passar a reduir-se només durant el dia, diguéssim, i tampoc lo teníem en caps de setmana ni en festius, i ara esta nova retallada, el que hi ha hagut també és una mica de descoordinació en aquestes determinades hores que la gent de Sant Jaume tenia que vindre aquí del Tebre, aquí del Tebre es diuen que no, que havien d'anar a Sant Jaume, i això la veritat és que ha estat mal coordinat, o si estava coordinat no s'han donat les ordres oportunes perquè la gent no se sentigués desatesa, i això ha portat molts de problemes i moltes queixes. I una mica la sorpresa o el malestar ve aquí, no? Quan poses això damunt de la taula. En principi, espero que hi hagi algun canvi o alguna decisió nova. El que jo veig són poques ganes, poca voluntat de recuperar una mica, com deia abans, este servei al que estàvem acostumbrats. Considera, Joan, que estem abocats a que aquest canvi sigui permanent i que, per tant, la població s'hagi de readaptar? Me preocupa molt perquè, ja dic, no estic captant quan ho comentes, quan ho poses damunt de la taula, sembla que sortim en excuses, en altres coses, no veig voluntat de que s'estigui preparant retornar a la situació d'abans, no? I, clar, això farà que la gent, si no hi ha més remei, suposo que ens adaptarem a tot, no? Com sempre fem, però voldria posar de manifest això, la paciència, l'esforç que ha fet la ciutadania. Jo ho he viscut de primera mà en veïns del poble, que no han anat al cap, que han intentat no molestar, que no anaven al metge necessitant-ho. Conec 2 o 3 casos en la història de les visites telefòniques, persones grans en la cadera trencada a casa, dient-los que era un dolor de lumbago, i allí han estat 8 o 10 dies fins que no hi ha hagut més remei. Vull dir que aquí, d'alguna manera, i sento dir-ho així, però he tingut molta ràbia moltes vegades en casos d'estos, perquè aquí és on... I sobretot perquè parlem de gent molt gran, no? Persones molt grans que tenen problemes de mobilitat, que estan una mica tots sols, no estan tan acompanyats com els més joves, i ja dic, han fet molt de sacrifici, molt d'esforç, han patit molt, i a vegades se'n dones compte que inclús la gent el que ha fet és deixar d'anar necessitant-ho, deixar d'anar al cap. La gent, els més joves han buscat assistències privades, la gent més gran té molta confiança al farmacèutic del poble i van fent i això és trist i lamentable que això, no? Per no fer una assistència com Déu mana, per no hi haure aquesta voluntat de recuperar este servei, que hagi de ser la pròpia ciutadania, i ja dic, sobretot, no voldria que passés per aquesta gent més gran, s'han de
d'espavilar pel seu compte per anar tirant endavant, no? I, bueno, al final, jo sé que molts de professionals del sector sanitari han fet molts d'esforços, molts de sacrificis i han patit molt, però també hem de reconèixer que hi ha hagut una part de la ciutadania, sobretot aquesta gent més gran, més prudent, que no volen molestar, que no volen donar feina, que també han patit molt i també s'ha de reconèixer. I això s'ha de recuperar. Vull dir, aquesta gent no la podem tindre en aquesta situació. Recuperant el consens del que parlaves per a la construcció d'un nou hospital de referència al territori ebrenc, consideres que si l'assumpte s'allarga molt i les circumstàncies dramàtiques com aquestes que estaves explicant ara continuen repetint-se, podríem parlar de que al final els municipis i els alcaldes que representeu aquests municipis decidiguéssiu algun tipus d'acció? Jo suposo que sí. Ja dic, la ciutadania ha pres molta paciència durant aquest temps, portem 2 anys prenent-ne i la gent, bueno, la ciutadania és així, vull dir, té molt bona voluntat, s'adapta a tot i aguantarà tot el que faci falta, però sempre en esta idea, no?, que s'estan sacrificant i que estan aguantant pel bé de tots, perquè no hi ha més remei. Sí. Però quan la situació millora, el servei també l'hem de recuperar, si no malament. Llavors, aquí anava, no? És aquí quan jo penso que, perquè sé que aquesta situació que estem patint a Sant Jaume s'està patint a altres municipis i no s'aguantarà així. Vull dir, segur que la ciutadania protestarà i evidentment, els alcaldes, la gent que estem una mica, això, no?, representant la ciutadania en estos serveis que es presten, no hi haurà més remei també que presentar les nostres queixes, que fer les nostres protestes i arribar allà on sigui per a demanar allò que és just. Vull dir, te n'estàs donant compte d'això? I això, disculpa, Joan, i això podríem veure la ciutadania, per exemple, que alcaldes de diferents colors polítics s'unisquiguen per a reclamar on faci falta una atenció primària en condicions mentre no tenim el nou hospital? Bueno, això és el que jo deia al principi, no? Si realment hi ha aquesta voluntat d'anar tots a una, de donar-li el valor que tenen aquestes reivindicacions, aquestes necessitats ciutadanes i els colors polítics no passen per davant, és el que tindria que passar. És el que jo comentava al principi, que sempre em preocupa una miqueta això, no? Que a vegades, segons a quin partit estem, quin lloc i a quin govern s'està ocupant, esta mala pràctica d'intentar convèncer el territori del que es fa a nivell de govern i no al revés, no? Intentar anar tots junts per aconseguir allò que és just, per recuperar allò que teníem, per donar un bon servei als ciutadans que estem en l'obligació de fer-ho. Després també un altre tema que comentàvem al principi i que és motiu d'actualitat a hores d'ara i relacionat estretament amb Sant Jaume d'Enveja és els actes vandàlics que ara ja han derivat en els robatoris als pescadors de l'Angula, les bateries, etc. I que finalment, a mi pel que em va semblar al ple, encara era com anem a veure què passa, però en una setmana heu posat fil a l'agulla, sembla ser, i ja s'ha intensificat la policia local en les patrulles i tot, perquè no ho acabeu de veure clar, no? No, bé, al final també hem de dir que tampoc no és una decisió que prenem o unes mesures o accions que la policia posa en pràctica per la gravetat, perquè denúncies com a denúncies no existeixen, sí que són moltes queixes. Vull dir, en aquesta època hi ha al poble, a Sant Jaume, hi ha molts de pescadors d'Angula, segurament que hem agafat uns dies que Angula una mica se n'ha pescat, que portàvem molt temps que no se n'agafava, i de fet el tema de robatoris i danys als punts de pesca ve sent habitual. Vull dir, sempre no és nou d'ara, tots els anys
hi ha alguna coseta, no? Passa que enguany potser s'ha concentrat una miqueta més en una època o en un moment determinat, potser n'hi ha hagut més que alguna altra vegada, no dic que no, i bueno, hi ha hagut pues, una mica la queixa esta per una part dels pescadors, per l'altra de la pròpia societat de pescadors, de la seva organització, de comunicar a la policia. Evidentment no s'havia pogut identificar ningú, no s'havia agafat a ningú allí en aquell moment, diguéssim, infraganti, però estava la queixa, la problemàtica, i per això de manera urgent se pren aquesta decisió de reorganitzar l'activitat policial, de tindre una vigilància específica en aquestes zones de pesca, que donada l'època de l'any i el tipus de pesca són moltes a tot el llarg del riu, posar en marxa aquests controls en aquestes zones de pesca, i després, clar, com estem parlant d'una pesca que es porta a terme durant la nit, tots aquests camins o carreteres d'accés a aquestes zones, poder fer una mica aquest control als vehicles i intentar que no passe aquests fets que es van concentrar potser en una setmana de pesca d'angula. Aquests fets de la pesca d'angula, tu en algun moment has dubtat si no anaven relacionats en altres actes vandàlics que s'han dut a terme al municipi. Heu constatat que això és així o no hi ha connexió? No hi ha connexió, ja dic. Primera perquè el tema de la pesca se ve produint sempre, potser no en la intensitat d'estos dies, però ha passat més vegades. Aquí també passa això, la possibilitat de poder robar algun dels utensilis de pesca per a vendre'l per part de gent que es dedica a poder traure algun diner d'alguna cosa. I per l'altra part, els actes vandàlics que han patit també al passeig fluvial, això desgraciadament sí que no és habitual, no passava, feia molts anys que no passava, i això són les típiques gamberrades de la gent jove, o molt jove, vull pensar, perquè no són conscients que tot allò que és públic, que trenquem i ho fem molt bé, ho hem de pagar entre tots. Vull dir, és allò d'agafar, una paperera, arrencar-la, tirar-la al riu. Vull dir, són coses que no profiten per res. Per això dic jo que connexió no em pot llaure, perquè per una part és intentar, suposo que gent en dificultats, traure algun diner d'alguna cosa, i per l'altra part és la situació aquella de fer mal només per fer mal, vull dir, sense cap profit de res del món, vull dir, allò d'anem a trencar això, anem a trencar allò, i això encara et dona més ràbia perquè no profita per a res, no es beneficia ningú, i al final és això, danys i problemes que creen uns quants i ho hem de pagar en diners de tots, i això sí que és més greu. Me va molt bé que digues aquesta frase de danys que s'han de pagar els diners de tots, perquè al mateix ple que comentem del 31 de gener se van tocar diversos punts que van directament relacionats amb l'economia del municipi i com, d'una banda, la fiscalització i l'altra també com ho gestioneu des de l'Ajuntament, no? Hi ha un conveni de col·laboració que és en el Consell Comarcal del Montsià, que és les 7 comarques, que d'alguna manera és per a ajudar a dinamitzar econòmicament el municipi. Cada any hi participeu. Per què participeu cada any? Bé, aquí ja fa uns quants anys, quan se pren la decisió des del govern que hi ha una sèrie de comarques a Catalunya que necessiten una miqueta d'ajuda, este dinamisme per la seva situació sobretot que es medeix per falta de llocs de treball, per atur, per totes aquestes coses. Per això se li diu 7 comarques, perquè hi ha 7 comarques a Catalunya que estan una mica més en necessitat que les altres. Se creen aquests fons d'ajuda. El Consell Comarcal prepara un projecte, una sèrie d'accions, ja et dic, ja fa anys, i per intentar dinamitzar la comarca, sobretot en el que dèiem abans, en intentar generar llocs de treball, en intentar ajudar a les empreses a tirar endavant, a néixer de noves per a generar tot este dinamisme. Nosaltres, com a Ajuntament, també
col·laborem, participem en el Consell Comarcal del Montsià en diferents èpoques en presentar propostes, justament una vinculada, l'hem treballat durant molts anys i encara estem mirant com acabem, el tema de la pesca de l'angula. Volíem que aquests pescadors, aquesta societat de pescadors, que d'alguna manera la feina dels pescadors només era pescar l'angula, vam intentar treballar en un model de cooperativa, que fossin els propis pescadors que poguessin comercialitzar una part de les seues captures per a donar-li més valor afegit al producte, per a generar una mica més de benefici econòmic, sobretot en determinades èpoques, d'este producte una mica gourmet com és l'angula. I hem anat treballant i encara estem fent alguna cosa en esta línia. Llavors, los projectes, el projecte que porta a terme el Consell, a part d'esta prospecció d'empreses, ficar-nos al costat d'ells per ajudar-los en tot allò que necessiten per poder créixer i poder-se desenvolupar millor. La part també, que també és molt important, i a Sant Jaume estem molt contents, que ha donat molt bon resultat, el tema de la inserció laboral, vull dir, atendre tota aquesta gent que necessita, d'alguna manera es tracta de fer prospecció a les empreses a veure quin tipus de personal necessiten. Per l'altra part, en aquest treball en xarxa d'ocupació, diguéssim, d'inserció laboral, veure quin perfil de persona, quin tipus de persones, en quins perfils necessiten feina, i intentar coordinar aquestes dues coses, no? Buscar la gent adequada que busca feina, que les empreses ho necessiten, no? I ja dic, en aquest treball, en el tema d'inserció laboral, hem tingut resultats molt bons a Sant Jaume, i després també, una mica tot aquest projecte, el que fa el Consell Comarcal és que fa participar a les administracions, a les empreses i al sector educatiu, d'alguna manera, perquè tot estos cicles formatius que es porten a terme, ens trobàvem fa uns anys que potser algun centre educatiu portava a terme algun tipus de formació que després era difícil que es poguessin ocupar a la mateixa zona, perquè resulta que les empreses no demanaven aquell tipus de professionals o aquell tipus de formació. Llavors, un treball important també ha sigut no? Posar d'acord empreses, administracions i comunitat educativa per a donar aquella formació que fa falta a la comarca, i així, per una part, ajudes a les empreses a tindre personal qualificat per portar a terme el seu treball, i per l'altra part dones una formació a nois i noies, i no tant nois, els més grans, per a poder optar en aquests treballs que es van generant a la comarca. Per tant, un projecte important que han participat des de sempre, que aportem també la part econòmica que ens correspon. És el que t'anava a preguntar. Quina despesa li suposa per a l'Ajuntament participar en aquests projectes? Bé, a part de que quan hem presentat algun projecte més gran, més concret com a poble, llavors sí que hem tingut que fer càrrec de la part nostra. Quan parlem així d'aquest conveni genèric, que ve a ser per a tots els pobles del Montsià, estem parlant sobretot del que és portar a terme este punt de servei d'inserció laboral, una part d'estos costos, que diria jo que en el cas nostre són 2.700 o 2.800 euros anuals, que d'alguna manera és una part, no? Esta cofinançació que fan els ajuntaments en este projecte del Consell, que ve finançat pel SOC. Hi ha una petita part, un percentatge petit d'este finançament que l'aporta l'Ajuntament, que vindria a ser este que comentava. Doncs, Joan, un plaer tenir-te al programa. Moltíssimes gràcies per portar-nos l'actualitat de Sant Jaume d'Enveja. Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Adéu.